El nom de Jesús Royan mai no ha marxat del Club Natació Catalunya. Un dels millors jugadors del waterpolo espanyol, va formar part del Club de Gràcia durant 15 temporades. Aquest madrileny, que el 4 d'abril hagués complert 50 anys, va ser un dels responsables dels millors moments del Cata. Amb ell, el Catalunya va aconseguir 7 lligues, 6 copes, una Copa d'Europa i una Recopa, entre d'altres. I des d'avui, el local social del club gracienc passarà a denominar-se Sala Jesús Royan. L'acte, íntim i molt emotiu, ha servit per recordar per sempre més un jugador que va marcar un abans i un després en el waterpolo mundial. El club li aportava en el Jesús un projecte de creixement. Un projecte de creixement que el Jesús va saber aprofitar. A part, amb el caràcter i el tarannà que tenia el Jesús, va encaixar de seguida en el club i era una persona estimada, els socis el coneixien. Nosaltres li devíem alguna cosa. S'hagués pogut fer fa 10 anys, s'hagués pogut fer d'aquí un any, ho hem fet ara, coincideix una miqueta amb el que també ha dit el president, no? Que ara, si estigués amb nosaltres, que seria igual de nen, això ja ho he dit, però tindria 50 anys ja. És una cosa que teníem de fer, una cosa que estem molt satisfets de fer, i que no pal·liarà, evidentment, el que no s'ha fet. El que no s'ha fet continua aquí, el que no s'ha fet no s'ha fet, i esperem que algun dia, tot i que no ho crec, facin alguna cosa important a nivell institucional i a nivell de federació.